Jo crec que hi ha la credulitat i hi ha la creença, no? El crèdul és el que s'ho empassa tot. El creient crític és dir, home, anem a discernir. I això no m'ho puc creure. O dit així, no. És a dir, un infern, calderes, el foc... Sí, això són imatges, Clar. són al·legories, són metàfores. Per què? Perquè nosaltres ens ho hem de representar. Però potser l'infern està buit. Podria ser que no hi hagués ningú a l'infern. Per què? Perquè la misericòrdia de Déu és infinita i fins i tot aquells que nosaltres veuríem allà, Stalin, Hitler, Goebbels... Escolti, no n'hi ha ni un d'aquests, no? Per què? Perquè la misericòrdia de Déu és infinita i no hi ha ningú. Però aleshores, si la misericòrdia de Déu és infinita, no té més importància haver-se portat bé o malament. Perquè, si clar, si jo vaig al cel i em trobo Hitler, dius, bueno, però esto què és, no? Si la raó de portar-se bé és el premi, Malament. quin tipus de puresa és aquesta? Clar, malament. No hi haurà com un cel premium per Nelson Mandela i per la Mare Teresa de Calcuta? Això és exactament el que pensa Dante, que hi ha nivells, i que hi ha nivells de purgatori i nivells d'infern. I llavors què fa Dante? Els seus enemics tots a l'infern. No és meritocràtic, el cel. No, és donació absoluta.